Benvingut a la travessia no a la fred. Corregut curt, recorregut més llarg que va fins a l'illot de Sadolich, un illot guapíssim on hi ha 23 metres de fondària aquí. Superbé avui! Ara! Hem arribat a l'illot de Sadolich. S'ha fet riquíssimos després de posar els freus. Bueno, ja hem fet la no a la fred, que pel que es veu és sí a la fred. El Lloret per aquí escampats, Dani Rampes per allà.